Tracks Radio. ¡Un vinilo! ¡Increíble! ¿Podrías poner música? What you gonna do? Do you wanna get down? Tell me what you gonna do, man. Do you wanna get down? Con Tony Modulation. Mira quién es. Fíjate qué sorpresa. Mira, es Tony. Como puedes verlo, hago lo mejor que puedo. Funky Radio Show. Ràdio Premià de Mar, on tu vulguis. Saps que tenim al voltant d'una 60ena de col·laboradors i que tots volen explicar-te un munt de coses, que volen que pensis, que riguis, que reflexionis, que t'il·lusionis, que t'impliquis, que cooperis. El Tot d'Una de Ràdio Premià de Mar, al 95.2 de la FM. Tot d'Una, de dilluns a divendres de 10 a 1 del migdia amb Lola Busquets. Comencem la tercera i última hora del Tot d'Una quan ens passen 7 minuts i mig de les 12. S'ha incorporat fa una estoneta el fantàstic David Iglesias, aquí el saludem, i aquí a l'estudi estic molt ben acompanyada. Tenim a veure diferents escoles. Avui el programa d'escoles va de recomanacions de llibres i ens acompanyen en primer terme l'escola Santana amb l'Ali. Hola, Ali. Hola. I el Pol, què tal? Bé. Com esteu? Bé. Teniu 11 anyets, feu 6è de primària. Sí. I tinc a 2 noietes a l'altra banda de la taula que venen de l'escola Montserrat, fan quart de primària, són la Paula, que té 8 anys. Bon dia, Paula. Bon dia. Què tal? La primera vegada que esteu a la ràdio tots? Sí. Estupendo. Doncs me n'alegro molt que vingueu a la ràdio i que no sigui l'última que veniu. Quan sigueu una miqueta més grans segurament tornareu, no? Sí. I tenim a la Ènia, que té 9 anyets. Sí. Hola, Ènia, què tal? Hola. Bé. I venen a recomanar-nos llibres, llegiran un fragment, ens diran per què els hi agrada. I qui vol començar? Jo ho deixo a la vostra elecció. Nosaltres. Els nois, doncs vinga. Quin llibre porteu? Quina és la vostra recomanació? Nosaltres us recomanem el Bestiarium, que va de contes d'animals. Sí. L'autor és Francesc Miralles i l'il·lustrador Valentí Rubianes. Molt bé. El llibre va sobre una protagonista que es diu Saskia, una nena que fa primer d'ESO que ha de fer un treball sobre la intel·ligència dels animals. Per fer aquest treball, li demanarà ajuda al doctor Cucurulla, un veterinari jubilat que ha estat en diferents llocs del món coneixent a moltes classes d'animals que li explicarà moltes històries curioses sobre els animals. Molt bé, pinta molt interessant, no? Sí. Us agrada llegir en general a vosaltres? Sí. A part de lo que us envien a l'escola com a deure o com una lecció així per a la vostra estona de lleure, de motu propio, compreu llibres a casa? Sí, o a la biblioteca. Molt bé, així m'agrada, perfecte. I per què us agrada aquest llibre? Ens agrada perquè els contes, com que porten uns contes d'animals, sí. Cada conte ens mostra que els animals tenen una certa intel·ligència que ens poden arribar a donar ajudar-nos com un conte d'un mico, d'un cavall, de manera que ens ajuden a veure que la intel·ligència dels animals que nosaltres diem, no, els animals no són intel·ligents, però gràcies a aquests contes podem veure que sí tenen una certa intel·ligència, no tan desenvolupada com els dels humans, però tenen intel·ligència. Clar que sí, per tant, mereixen tot el respecte, el nostre carinyo, i si tenim mascotes les hem de cuidar com si fossin una més de la família. Vosaltres teniu alguna mascota? Jo tinc un gat. Molt bé, i tu? Jo vaig tenir. I què tal? T'agradaria tornar a tenir un altre? Sí, un gat. Un gat també. Més que un gos? Sí, jo no sé, m'agrada més. I per què, més. Ali, per què t'agrada el gat? És que el gat, per mi, és com més tranquil i... Home, quan s'enfilen per les cortines, no sé què dir-te. Vull dir, és que els gossos són com més moguts i per mi, a mi m'agrada estar tranquil, fent una cosa fixa,
I els gats, doncs, tenen com aquesta personalitat. Ja, et deixen més a la teva, no? Sí. I no els has de treure a passejar, que això també, Poden estar a casa. Clar. Són molt més independents que els gossos. Diuen, sí. I vosaltres teniu gats o gos o alguna cosa? Teniu alguna mascota? Mira, dos que sí, dos que no. Que curiós, jo vaig tenir un peix. Ah. Jo vaig tenir un gos. I ja no els teniu? No. Bueno, els trobeu a faltar? Us agradaria algun dia tenir una mascota? Sí. Us esteu treballant els pares perquè us l'adoptin, us la comprin? Sí? Ai... Bueno, doncs vinga, tinc moltes ganes ja de sentir aquestes històries. Sí. Qui comença a llegir-lo? Jo, el Pol. El Pol, perfecte, molt bé. Hem triat dues històries, Sí. una que va d'un cavall i l'altra d'un gat. Molt bé. Començarem per la del cavall. Com tu vulguis. El veterinari va fer un glob llarg a la seva tassa i va dir: en Rupert Sheldrake, un estudiós de la conducta animal, parla en un llibre d'un cavall molt famós que hi va haver a Berlín de principis del segle XX. Era conegut amb el nom de Hans, el cavall intel·ligent, perquè es deia que podia resoldre operacions matemàtiques i sabia llegir en alemany. Responia picant a terra amb la pota i causava sensació allà on anava. Un cop volia dir sí, 2 cops volia dir no. Encertava totes les preguntes. Fixa't, si era llest, Déu-n'hi-do. Ali. La meva història, que va d'un gat, comença així. Els gats són els mamífers que tenen els ulls més grans en relació amb el cos. Durant molt de temps es va pensar que les seves pupil·les es dilataven i s'estretien segons les fases de la lluna. Després es va comprovar que el grau d'obertura depenia únicament de la llum solar. Per això, a la Xina els feien servir de rellotge de sol. De fet, els xinesos de les zones rurals encara asseguren poder fixar l'hora del dia mirant els ulls de la seva miseta. Doncs escolta, ha estat força bé i a més es nota que llegiu, perquè llegiu molt bé, posant l'entonació que cal, posant èmfasis en les paraules importants, vocalitzant, ho heu fet, però que molt bé, de veritat, m'ha agradat molt. Gràcies. I ara, vosaltres per venir, i ara toca el torn a les noietes, que les veig ja amb els seus llibres. Expliqueu-me quin llibre porteu. Portem l'Ijota a la recerca de la iaia perduda. És el mateix llibre, les dues, no? Sí. I per què us agrada? A mi m'agrada perquè passen moltes aventures i a mi m'agraden molt les aventures que passen i són molt divertides. Molt bé, qui comença? Ho estan decidint. Comença la Paula, sí? Vinga, Paula, així ja està. Comences tu i acabaràs la primera també. Et sembla? Vinga, endavant. Llegeixo. Sí. Ai, mare de Déu, quin mal tràngol i quina desgràcia. Beneit, mira quin disgust li has donat a la Griselda. Pobrissona, ja veuràs com el trobem de seguida, Gris. No ploris més, dona, que et regalim el rímel, la consolava l'avi Miro. Tesma, vam baixar del cotxe i vam mirar al nostre voltant. El carrer continuava desert. Semblava com si sortís foc de les llambordes i només els bojos o els buscadors de iaies desesperats s'atrevien a circular pel carrer a aquelles hores. Tot estava tancat, tot menys. Mireu allà, va fer en Raül, que no veieu aquella creu que fa pampallugues? És una farmàcia, nen, va saltar la Sara plena de menyspreu. No n'havies vist mai cap de farmàcia de guàrdia o què? Dona, va dir en Raül, ben encogidet. Podríem anar-hi a treure el cap, a veure si han vist passar. Ho vam fer. De fet, era l'única cosa que podíem fer. Vam entrar a la farmàcia amb la moral ben per terra i amb la seguretat que en 4x4 ja era lluny del país quan de sobte... Ei, mireu-lo! Que fort! Reina Santíssima del meu cor, si és el meu angelet!
Genial, molt bé, Us dic el mateix, es nota que llegiu i que enteneu allò, la comprensió lectora, no? Que enteneu perfectament allò que esteu llegint i que ho feu molt habitualment. Doncs felicitats, Paula. Enya, t'escoltem, carinyo. Vale. Dins del cotxe tothom semblava anar molt per feina, i tant l'avi Miró, com la Sara i en Raül cridaven i animaven la iaia en aquella carrera suïcida a través de la ciutat. Jo no. Jo m'havia tornat a marejar i m'estaven tornant a venir ganes de vomitar. Em vaig veure per al retrovisor i encara em vaig tenir més de ganes de vomitar, perquè tornava a estar de color verd i feia pena de veure. Però és clar, hauria estat una falta de consideració imperdonable fer la gran vomitada allà dins i deixar el cotxe de la Griselda fet una pena. I els meus acompanyants de viatge com si fossin un gaspatxo a l'andalusa. A més, hauríem hagut de parar amb la qual cosa la missió, rescatar bosses de viatge amb nen a dintre. S'haurien derretit i la meva àvia hauria desaparegut sense remei. No, m'havia d'aguantar com fos. Esperaria que paréssim i llavors, si encara en tenia ganes, que segur en tindria, ja descanviaria la pela. Però vam parar més de pressa del que em pensava. De fet, vam parar de seguida a la impensada, perquè la iaia Griselda, àlies la Fittipaldi, una mica més i es menja una furgoneta i va clavar una fredenada d'aquelles que fan sortir estrelletes de les rodes i ho deixen tot empudejat de socarrim. Fantàstic. Quina història més xula, més divertida, que fa venir ganes de dir jo vull més, no m'estranya que us agradi tant. Repetiu-me el llibre i l'autor, sisplau. L'Ijota, la recerca de la iaia perduda. La iaia perduda. Molt bé. Doncs no m'estranya que us agradi perquè realment pinta bé, és atractiu, no? Sí. I llegiu habitualment, vosaltres també es nota, no? Que sí, us agrada. Sí. I llegiu en veu alta, per exemple, a casa també, que això fa molt, Clar, perquè us corregeixen els pares, us diuen això ho has de dir d'aquesta manera, o... Sí. Molt bé, molt bé. I compreu llibres habitualment durant l'any, encara que no sigui pues, una festa, un aniversari o alguna cosa? Sí. Jo vaig a la biblioteca, llegeixo i me'ls emporto i ja els porto a la biblioteca. I els cuideu molt bé i els torneu perquè els llegeixin altres nens i nenes, no? Sí, sí. Molt bé. Quin és el gènere als 4 que us agrada més llegir? Por, aventura, ciència-ficció... Què us agrada? Home, a mi ara el que m'agrada més és manga. El manga? Sí. Vas anar al Saló del Manga? Sí. I què tal? Buah. És que vam anar el dia que era festa i estava ple, però... Estava a petar, no? Sí, però era una passada. I vas comprar alguna cosa? Et van signar algun d'aquells famosos? No, és que les cues estaven... Però sí, vaig comprar unes quantes coses i això és com aventura de manga i m'agrada, no sé. Sí, sí. I t'agrada dibuixar també? Saps dibuixar? Dibuixar, m'agrada dibuixar però no manga, vull dir, jo no és que no m'atreu dibuixar... Bueno, mica en mica, escolta, de tot s'aprèn, no? Dibuixar així per cas, vaig dibuixos i els guardo. Vas fent. Sí, i tu també has anat al Saló del Manga, Ali? No, a mi m'agrada més, doncs, llibres d'aventures, ciència-ficció. No. I a vosaltres quin gènere us agrada? A mi m'agraden molt les aventures. Aventures, que passin coses d'aquelles increïbles i que es posin en perill però després se salven miraculosament. I a tu, Paula? A mi també d'aventures. D'aventures. Ciència-ficció us agrada o no tant? No tant. I quin és el vostre autor o autora favorit dels 4? A veure, tu, Pol. Ara no... Un que diguis aquest és el... o més d'un, que diguis aquest és el que més m'agrada. Home, és que ara no sé... Bueno, tu penses i Ali... No sé, ara és que no el camp. També, vull dir... Tu has de pensar. Sí. Bueno, no pateixis. Si vosaltres teniu alguna autora o autor, aquest Bueno, mateix que heu portat avui, igual és el que més us agrada, no ho sé. a mi m'agrada molt Núria Prades. Núria Prades. I a tu, Paula?
No sé. Encara no teniu un autor... Us agraden més segons la història, no? Sí, suposo? Sí. Molt bé. Demanareu llibres per a aquestes festes de Nadal? Jo sí. Teniu ja alguna llista de... Sí? Quin llibre tens al cap ja per demanar, A mi Enia? m'agraden molt els llibres de latina i em demanaré algun llibre de latina. I tu demanaràs algun llibre, Paula? Sí, jo de la Thea Stilton. Ah, molt bé, molt bé. Ali? Jo vull dir... jo no vull... Encara no ho tens pensat? No, és que jo no vull llibres concrets. Vull dir, a lo millor vaig a la biblioteca i busco alguns i si veig que és atractiu alguna cosa, doncs me'l miro i... I l'agafes? Sí. I tu, Pol, demanaràs algun llibre? Tens pensat? Sí, tota una col·lecció. Això Hola! de manga. Quina col·lecció? Attack on Titans, que és de manga, i em falten uns quants llibres i la vull demanar. Tota la col·lecció la tindràs sencera i la guardaràs allà com un tresor, Sí. no? Aquesta, cuidao, que no te la toquin. Sí. Molt bé, doncs farem una petita pausa perquè surtin aquests amics, el Pol, la Li, la Paula, la Eni, els dos primers han vingut de l'escola Santana i les segones de l'escola Montserrat, perquè tenim encara més infants a fora que ens estan esperant per explicar-nos les seves recomanacions de llibres. Us ha agradat l'experiència de venir a la ràdio? Sí. Era com us ho imaginàveu? No. A veure, com pensàveu que seria? Per exemple, no sé, què pensàveu trobar? Jo em pensava trobar coses com la de los 40, no? Los 40 principales? Sí, no sé, Pues una m'imaginava... emissora també com aquesta? Sí, no sé, m'imaginava... Molts discos per aquí, per les parets i coses així, o què? Sí, música i no sé. Home, tenim música, però s'escolta pels cascos quan la posem. Sí. Clar. I més gran, més petita, que us semblava aquesta emissora? Com us la imaginàveu? No sé. Però us ha agradat el que heu vist? Sí. Les parets així de colors? Sí. Us agraden? Sí. Són xules? Sí. Me n'alegro. Vindreu un altre cop si teniu oportunitat? Sí. Jo vaig venir l'any passat. Molt bé, així m'agrada, molt bé. Així m'agrada que repetiu. Porteu-vos molt bé, feu bondat als pares, als profes i sigueu bones persones, que és el més important, d'acord? Sí. Una petita pausa i tornem amb més infants. Ràdio Premià de Mar, on tu vulguis. Per l'encanteri dels elfos, molts homes han sigut encantats. Així, estem encantats també tu i jo, per la noble gràcia de la millor dona, que algun home ha vist alguna vegada. He volgut fugir de la venjança. Per tot allò que sento, vull ser feliç. Si moro, és de felicitat i ple. L'aigua fereix les brases d'una foguera. És l'esperit elevat de la bellesa i la dignitat. I les meravelles de les bones obres, per mi, és bona sort. No existeix res més per mi que la llum de la felicitat i del coneixement. Escolta'ns, el dijous a les 8 del vespre a Ràdio Premià de Mar, a Converses vora el foc, amb Judit Casas i Javier Alberic. Tot d'una, de dilluns a divendres de 10 a 1 del migdia amb Lola Busquets.
Doncs ja tenim aquí un altre cop la taula plena de criatures de 9 i 10 anys que estan encantats d'estar a la ràdio. A dos d'elles ja les coneixia, del Consell d'Infants. Tenim a la Ainhoa. Hola, Ainhoa, què tal? Aquí ens veiem de nou a la ràdio i ets una veterana, O la ràdio va veure, tot ho vens a la ràdio. Benvinguda. I la Clàudia. Què tal, Clàudia? Bé. Totes dues tenen 10 anyets, són de l'escola Sant Cristòfol i fan 5è de primària i ens recomanaran el seu llibre. I d'una altra banda tinc aquí uns homenets que són el Nico. Hola, Nico, què tal? Hola, què tal? Que té 9 anys, fa 4 de primària, i l'Adam, que també té 9 anys, també fa 4, i són de l'escola La Lió. Hola. Què tal? Primer cop a la ràdio, vosaltres? Sí. Jo la segona vegada. Carai, nen, tu ja ets un veterà. I tu, Nico? Perdó, Adam. Jo aquesta és la primera vegada. I què et sembla això? T'ho imaginaves així? No. Com t'ho imaginaves? Una mica més gran la sala. Ui, tenim de més grans, que això no s'acaba aquí, però escolta, fixa't quina taula tenim. Aquesta taula, com la d'un menjador, no la tens a casa de gran. Pues que no? No. Aquí cap molta gent encara, Molt bé, doncs, qui vol començar? A veure, ho deixo a la vostra elecció. Qui aixeca abans la mà? Nois o noies? Vinga, valents. Ah, no, això no val. L'aixequen els nois, però per assenyalar-les a elles. On s'ha de veure, això? Vinga, va, les noies, que no es digui. Qui comença? La Clàudia. Quin llibre d'entrada recomanareu? I a tu què et passa, Lia? I a tu què et passa, Lia? Autor o autora? Maria Enrich. Maria Enrich. Molt bé. Per què us agrada aquest llibre? Per què us ha agradat? Ens ha agradat molt perquè nosaltres pensem que et pots ficar molt bé a la història com a protagonista o et pots reflectir a la vida d'ara. Sí. I, a més, el context està molt bé explicat perquè es combina molt bé amb les imatges. Molt ben explicat, escolta. Genial. I a tu per què t'agrada, Clàudia? Pues pel mateix, perquè a mi m'agraden els llibres de que quan tu vas llegint a vegades et fa com molt pesat perquè o repeteixes les coses o se't fa pesat i aquest no se't feia pesat. És fàcil de llegir? T'agrada la història que explica? Sí. Molt bé. Doncs ho llegireu així per parts? Us heu buscat una per cadascuna? Jo diré el resum. Sí. I jo llegiré una mica. Endavant. Tu primera? Pues ja. Aquest conte explica una aventura que li va passar a Lia. Cada any, a Vilet, en un poble molt a prop d'on viu ella, s'organitza un concurs de gossos i cada any hi van amb el seu gos Stolfi. Però aquest any els seus pares no hi van voler anar i com que ella hi volia anar, va decidir escapar-se de casa amb l'Stolfi i el seu amic Oleguer. I això ho van fer. Van escapar-se de casa i van anar caminant a Vilet. Van caminar fins que van trobar 3 camins. L'Oleguer volia passar pel més ample i la Lia pel més estret. Finalment van decidir anar pel que quedava. Van caminar molt i ja s'estava fent fosc. Estaven sols i perduts. Van caminar una estona més i l'Stolfi va començar a córrer cap a dintre el bosc. Sentien un soroll molt estrany i van decidir anar-ho a veure. Era un porc senglar. Van començar a córrer fins que el porc senglar va xocar contra el marge de pedra seca i del dolor va morir. Van seguir caminant fins que en un prat van trobar una casa d'un pagès. Estava buida i van decidir quedar-s'hi a dormir i el dia següent ja continuarien. De bon matí, el Gerard, que era el propietari de la casa, els va trobar i va decidir portar-los a casa seva. Quan la Lia va arribar, seus pares estaven molt contents per haver-la trobat. I finalment, els pares de la Lia, com que la seva feina no els anava molt bé, van decidir anar a viure a Vilet i fer un canvi de treball. Molt bé, molt bé. T'agrada llegir, oi que sí, Clàudia? Es nota molt, has llegit molt bé l'entonació i la intenció i molt bé explicada la història. Ainhoa? Jo ara llegiré la part del porc senglar quan se'l troba. Endavant. El senglar, en sentir els crits del gos, s'havia sentit amenaçat. Amb l'esforç, havia aconseguit posar-se dret i estava disposat a embestir aquells enemics que li havia portat la nit, la seva darrera nit. Les bales rebudes aquell matí li havien
obert ferides mortals. La Lia no sabia què fer per allunyar el gos d'aquella bèstia monstruosa. Cridava i cridava, molt excitada. «Astolfi, Astolfi!» Però l'Astolfi, sord de totes les obres de les ordres de la seva mestressa, seguia lladrant desesperadament. «Astolfi!» bramava la Lia entre llàgrimes. «Astolfi, vine, t'ho mano!» Mentrestant, l'Oleguer s'havia tret l'anorac i el va llançar damunt el gos, per agafar-ho d'una revolada. Quan el va tenir presoner, va cridar «Corre, Lia, corre! Anem fins a aquell marge!» I és que el porc senglar estava avançant cap a ells, amb la mirada frenètica i aquells roncs esferidors. «Astolfi, Astolfi!» seguia cridant la Lia, que s'havia quedat plantada a terra, i de tanta por no podia articular les cames. Doncs molt bé, escolta, que el mateix que la Clàudia, que es nota que us agrada llegir, que això ho feu habitualment i que enteneu la història i l'expliqueu la mar de bé. I ara que venen festes de Nadal, d'aquí un mes, demanareu també llibres, que serà un dels regals que voldreu? Sí? Sí. Teniu algun ja en ment, així heu fet alguna llista, o heu demanat algun en concret? De moment no. Aneu mirant què hi ha, no? Visiteu la biblioteca habitualment? Agafeu llibres de la biblioteca? I llibreries? No sé, aneu... Sí? Molt bé. Que divertit és anar de llibreries, i remenar les estanteries i veure què ha sortit. Què us agrada més d'un llibre així com a objecte? La portada, els dibuixos, el nom... Què us crida més l'atenció? A mi la portada i el resum de l'explicació del llibre. Us ho llegiu a veure d'acabar, no? Jo sempre, quan agafo un llibre a la biblioteca o per comprar-lo, primer miro el títol, miro una mica entre pàgines i després miro el resum de darrere a veure si m'agrada o no. Clar, molt bé, molt bé. I ara vaig amb aquests dos senyors, l'Adam i el Nico i Adam. Què tal? Com esteu? Bé. Cadascú amb un llibre i un gran i un petit. Vosaltres quin llibre heu triat? Jo, Cinegic, que és un llibre... Cinegic, sí. És un llibre que és molt fàcil de llegir, està en castellà, per això. És un llibre grandet, amb il·lustracions. Sí, moltes il·lustracions. I de què va aquest llibre? Aquí ho fica. Ho traduciré perquè petites anècdotes del cine inútils però divertides. Petites anècdotes del cine inútils però divertides. I són així de divertides? Sí. Sí? Que bo. I com et vas trobar amb aquest llibre? Bueno, la meva tieta li va regalar al meu pare i després el meu pare me'l va donar a mi perquè me'l llegeix i me l'he llegit tot. I també l'he recomanat aquí a classe. Està molt bé, o sigui, molt bé, molt bé. Això d'anar recomanant, clar, escolta, una cosa t'agrada, els expliques als altres i els altres es van aprofitant d'aquesta recomanació. Genial. I això pel que fa al Nico. I l'Adam, tu què ens portes? Em sembla que un personatge molt, molt, molt conegut, Sí. És un llibre que es diu Manolito Gafotas. És el personatge, el prota. I com es diu la història? Manolito Gafotas. No té... Sí que tenen títol, el que passa és que aquest, com és el primer... Clar, és el primer de la col·lecció, per tant, Manolito Gafotas, d'Elvira Lindo, d'il·lustracions són de l'Emilio Uberuaga, que és un personatge... T'ha agradat el Manolito Gafotas? Sí, és un nen molt divertit. Molt llest. Molt llest, també, que fa moltes tonteries i després es fica en uns lius tremendos. Però sempre se n'en surt al final. Sí. I té molt bon cor, oi que sí? Sí. És bona persona. Molt bé. Qui comença dels dos? Començaré jo. Molt bé, Nico. Vale. Em sembla molt bé, que estigueu d'acord en tot. Sí, senyor. Endavant, Nico. Bueno, aquest llibre, com he dit abans, és fàcil de llegir. Cada pàgina va d'una cosa, però a vegades dues pàgines que estan juntes, més o menys, pues van de la mateixa cosa. I jo tinc 4 pàgines, però llegiré una, que és curteta. Has triat alguna que tingui alguna anècdota d'aquestes tan divertides? Sí, aquí. Molt bé. Té algun títol? Les aventures de l'Estàtua de la Llibertat. Genial. Aquesta que hi ha als Estats Units, a Nova York, sí.
Has estat a Nova York? T'han portat alguna vegada? No. És difícil, Sí. Està molt lluny, costa molts calés, quan siguis més gran. I què diu? A veure, explica'ns. Aquest tros el llegiré en castellà, ¿vale? Com vulguis, Nico, cap problema. Al planeta de los simios la entierran en la Tierra. 1997, rescate en Nueva York, la decapitan. Superman 4, la arrojan por los aires. Los cazafantasmas 2, la posee el demonio. Independence Day, la disparan. Deep Impact, la barre un tsunami. Juez Dredd, la practican con una trepanación. X-Men, le disparan rayos láser en la cara. Batman Forever, le ataca un helicóptero. Inteligencia artificial, se hunde. El día del mañana, se congela. Monstruoso, otra vez la decapitan. O sigui, la pobra estàtua de la llibertat, quan surt en alguna pel·lícula o surt allà en plan skyline, no? Formant part del paisatge, que també surt en moltes pel·lícules que veiem i al fons surt l'estàtua o la van a visitar i tal, però a moltes d'aquestes pel·lícules, pobra, o sigui, o la destrossen, la congelen, la decapiten, li trenquen alguna cosa, pobra estàtua, i allà segueixi, que sigui per molts anys, que no passi res de tot això. Molt bé, i escolta, aquest llibre pel que veig té la tira d'anècdotes de coses del cinema. Hi ha algun altre, com que anem bé de temps, tens algun altre que sigui també favorita que ens puguis llegir, Nico? Sí, espera, a veure... Mira, fem una cosa, mentre llegeix l'Adam, tu vas buscant una altra anècdota, d'acord? Adam, estem per tu. Què has triat? A veure, la primera pàgina o quina? La primera pàgina, un trosset, sí, i després un altre trosset de la segona. Perfecte. Doncs endavant quan vulguis. Me pusieron Manolito por el camión de mi padre, y al camión le pusieron Manolito por mi padre, que se llama Manolo. A mi padre le pusieron Manolo por su padre, y así hasta el principio de los tiempos. O sea que, por si no lo sabe Steven Spielberg, el primer dinosaurio velociraptor se llamaba Manolo, y así hasta nuestros días. És divertit, és simpàtic, Molt. Més. Ja s'ha acabat, no? Ja està? Sí. Home... Ja llegeix una miqueta més, ara. Sí, senyor, sí, així m'agrada, Nico, una mica més, perquè... Vale, llegiré un altre tros. O segueix per aquí, segueix explicant això. No, és que tenia un altre tros que també m'agradava llegir. Però és al final, ara. Aquí. Vale, cap al final, molt bé. Mi abuelo no quería celebrar su cumpleaños. Dijo que no y que no. Mi madre le decía, pero papá, 80 años no se cumplen todos los días. Gracias a Dios, dijo mi abuelo. Solo falta que ese disgusto se lo dieran a uno cada 2 por 3. Sí, abuelo, nosotros te lo preparamos. Invitas a tus amigos. Compramos una piñata. Ya me lo estaba yo imaginando. Y dentro de la piñata podéis meter pastillas para la artrosis, pastillas para incontinencia, pastillas para la tensión. Pobres, Clar, com que la gent gran s'ha de prendre tanta pastilla, en lloc de carmels, pastilletes. No, és un llibre que és divertit, el Manolito Gafotas. Sí. És el primer que has llegit o ja coneixies el personatge? No, la meva germana li agrada molt llegir. Sí. I llavors me'l va recomanar a mi. Molt bé. I jo vaig llegir-ho. I t'agrada? Sí, em va agradar molt. I teniu més d'aquesta col·lecció? Sí, tenim bastants. Que bé. I si em deixeu puc dir tots els volums que hi ha. Doncs sí, vinga, i tant que et deixo. Faltaria més. Endavant. Són 8, que són... Però parla al micro, Manolito Gafotas, que és el que estic recomanant. Agafa el paper i així estaràs més còmode. Pobre Manolito. Como molo. Los trapos sucios. Manolito on the road. Yo y el imbécil. Manolito tiene un secreto y mejor Manolo. Jo i l'imbècil és el germà petit. Sí. Pobret. En fi, Li ha posat un mote. Sí, però són divertits, Has trobat ja una altra pàgina d'aquestes d'anècdotes? A veure, quina? La llegiré en castellà també. Actores conocidos por solo un papel. Mark Hamill en el papel de Luke Skywalker. Agafa el llibre i parla al micro, que si no et sentirem bé. Això, molt bé. Malcolm McDowell. Sí. Alex en La naranja mecánica. Molt bé. Paul Hogan en el papel de Cocodrilo Dandy. Hayden Christensen
en el papel de Anakin Skywalker, Christopher Reeve en el papel de Superman, Carrie Fisher en el papel de Leia. Trae mala suerte interpretar a una Skywalker. Leonard Nimoy en el papel de Señor Spock. Daniel Radcliffe en el papel de Harry Potter. Vale, su carrera no ha terminado, pero le deseamos buena suerte. Lindsay Lohan, actriz más conocida per ningú paper en particular. Això és una mica dolent, sí. No, però és veritat que hi ha actors com aquest de Cocodrilo Dundee, que bàsicament, bueno, es va fer conegut per aquest paper i molts han repetit la nissaga i no han fet altres papers, no? Curiositats del món del cine. Està molt bé, sobretot pels que els agrada el cine i les coses entretingudes, divertides, curioses. T'agrada també veure pel·lícules, Nico? Sí, veig sèries i pel·lícules. Molt bé, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a l'Adam. Gràcies, Adam. De res. Nico, Ainhoa, com va el teu càrrec? Estàs bé? Estàs contenta? Sí. Molt bé, que ja va sortir anomenada al Col·legi de Sant Cristòfol amb allò del Consell d'Infants, i ara tens una grandíssima responsabilitat com a consellera, eh? Sí. I la Clàudia, moltíssimes gràcies als 4, espero que vingueu algun altre cop a visitar-me, i ho heu fet fantàsticament bé. Nosaltres fem una petita pausa. Digues, Nico, què volies dir? Que està escrit per Plutarc, sí. El pseudònim d'un autor francès del nom Rudi Spicer. Molt bé, moltes gràcies per l'aclariment. Una petita pausa i ens anem amb l'Escola de Pares i la Susana Ruesjas. Ràdio Premià de Mar, on tu vulguis. Cocodril Club. Si t'agrada la bona música dels anys 60, 70 i 80, escolta Ràdio Premià de Mar els divendres al vespre de 8 a 10 i els diumenges a la nit de 10 a 12. És el temps del Cocodril Club, tot un clàssic de la ràdio, amb les bases del pop-rock, les llegendes, les cançons que s'han convertit en autèntics himnes. Recorda, divendres de 20 a 22, diumenges de 22 a 24, a Ràdio Premià de Mar, 95.2 FM. Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Hasta luego, cocodrilo. No pasaste de caimán. Hasta luego, cocodrilo. El Tot d'Una de Ràdio Premià de Mar, al 95.2 de la FM. També ens pots trobar al Facebook i al Twitter de la ràdio. Ens pots trucar, recuperar programes al web i fins i tot venir a veure'ns. Tot d'Una, de dilluns a divendres de 10 a 1 del migdia amb Lola Busquets.
Sí, va estar sent un par de canciones. Eros Ramazzotti ens acompanya en els propers minuts, després de tenir aquestes increïbles criatures que ens han acompanyat de les diferents escoles. Avui han vingut Santana, Montserrat, Sant Cristòfol i l'Alió. Escoltem a l'Eros Ramazzotti mentre intentem aconseguir a la Susana Ruescas, la psicòloga de l'associació Entre Nosaltres, en l'espai Escola de Pares. Puede llenar con el agua del mar. Si bastasen dos simples canciones para unirnos a todos, yo podría cantarlas tan fuerte que me oyeran los sordos. Puede ocurrir, hasta los muros que nunca pensamos se pueden abrir. Si bastasen dos buenas canciones para echar una mano, se podrían hallar mil razones para ser más humanos. Puede pasar, para dejar de acudir al remedio de la caridad. Dedicadas para los que están abandonados, dedicadas para los que están con un futuro indiferente, sin un pasado, sin un presente, dedicadas para los que están desesperados, dedicades para los que... Doncs amb la mateixa sintonia de l'Eros Ramazzotti, per no perdre ni un segon més, ens anem ara amb els minuts que dediquem, com cada dimecres a l'Escola de Pares, a Susana Ruescas, la nostra psicòloga. Molt bon dia, Susana. Bon dia a tothom. El tema del que ens vols parlar avui? Es el tema que estamos todos, yo supongo que ya empezando a enfilarnos, y son los famosos regalos de las fiestas. Mira, acabem de parlar precisament de regalar llibres i aquests dies, clar, qui més ja comença a fer-se una mica de llista, no? I falta un mes, noia, un mes llarguet, però bueno... Es increíble, sí, pero sí. Ens toca, sí. El tema de hoy es justamente las listas de los regalos, ¿no? Uno, en esta sociedad en la cual vivimos todos y que compartimos, es el regalo material. Es el regalo de los libros, es el regalo de los juguetes, las eternas listas y la ansiedad que tienen los niños por hacer su lista para los Reyes o la lista para el Papá Noel. Uh-huh. El tema aquí es que muchas veces lo que hacemos... Respira, Susana, respira. No volem que ho passis malament. Lo que hacemos normalmente es pensar nos crea mucha ansiedad el hecho de poder llenar o poder dar a nuestros hijos esta lista que necesitan. Ui, sembla que se'ns ha tallat. Problemes amb aquesta comunicació, doncs a veure si la podem recuperar. Susana Ruescas, hola, sí? Doncs la tornem a trucar. David, anem a fer un segon intent. Aquestes coses passen, sempre es diu, és veritat, és el tòpic del directe, poden passar aquestes coses, així es nota que estem en directe, només ho fem per això de tant en tant, perquè es nota que estem en directe. Ens passen 50 de les 12 i avui en l'última hora, ja sabeu, hem parlat de recomanació de llibres i és un bon tema per regalar, i ella ens parlava d'aquest estrès que ens comença a entrar, de començar ja que si en tu casa o en la mia, on fem els dinars, on fem els sopars i a més què regalem. Susana, tenim de nou? Sí, aquí estoy. Se cortó, molt bé. No sé por qué. Cosas, el misteris. El tema también es justamente este círculo en el cual nos metemos como adultos, ¿no? Vamos a referirnos al tema de los regalos a los niños, ¿no? Uh-huh. Y el regalo, a las personas que tenemos. Las situaciones económicas en muchas familias no son como para poder cumplir los deseos materiales de todos los que queremos, ¿no?
Y fíjate que en este momento la asociación está haciendo una tarea, una actividad que resulta muy interesante, y es el cuentacuentos sobre un cuento de las 99 monedas, que es un cuento sobre el valor de lo económico, la felicidad y el hecho de tener y tener y tener, y el que no nos podemos saciar. En estas Navidades, la cantidad de ansiedad que les crea a los niños, la cantidad de cosas que pudieran pedir, la posibilidad de hacer estas listas enormes para los Reyes, para Papá Noel, realmente es importante. Y a nosotros, los adultos, como decía, intentamos cubrir estas necesidades no solo para nuestros hijos, sino también para nuestras esposas, esposos, hijos y familias, ¿no? En esta actividad, una de las preguntas claves que se hace es: si vivieras en un país sin dinero, ¿qué regalarías? Ah, muy buena. La primera impresión de los adultos es silencio, porque no estamos conectados con otras necesidades. Cuando se le pregunta a los niños comienzan a verbalizar mucho más fácil que los papás. ¿Por qué? Porque ellos están más conectados con las necesidades emocionales. Entonces, en un país donde no hay dinero, ¿qué te gustaría que te regalen? Mamá y papá, por ejemplo. Y los niños comienzan a decir que me lea un cuento, o que vaya al parque conmigo, o cocinar con mamá. Es decir, la cantidad de cosas que podemos escuchar de los niños a los adultos les sorprende. Claro. Esta actividad la hacemos para estas fechas, y realmente lo que podemos sacar de esto es la observación de que estamos completamente conectados con el consumo, agregado el ismo, ¿no? El consumismo, es decir, consumir necesitamos todos para poder vivir, consumir alimentos, consumir bienestar, cosas que nos hagan bien, consumir afectos, es decir, necesitamos, porque si no podemos sino sobrevivir. Somos organismos que están en constante proceso, en constante cambio, por lo tanto necesitan energía y necesitan insumos de todo tipo, espirituales, emocionales, físicos, pero otra cosa es el consumismo, y en este caso es un poco la afición y la direccionalidad que tenemos hacia las cosas materiales en el sistema actual en el cual vivimos. Estas compras materiales, si nos fijamos en el hecho, por ejemplo, y ya esto es un mensaje que lo escuchamos mucho en los medios, ¿no? Comprar juguetes a los niños es muchas veces una felicidad efímera. ¿Cuánto duran? ¿Cuántos les entusiasma? Les entusiasma una semana, 2 semanas, a la tercera semana ya no está. Entonces, en realidad, ¿qué les está pasando, no? Porque lo que hablaba del circuito y este contrasentido que tenemos es todo lo que nos esforzamos los padres trabajando para poder comprar una cosa que luego le va a durar una semana o 2. Los padres no estamos con ellos porque estamos trabajando para poder comprarle a aquellos que ellos quieren, y con lo que ellos quieren les ha evitado justamente tener nuestra presencia, cuando en el fondo, cuando les preguntamos realmente qué les gustaría, es estar más con nosotros. A ver si estas Navidades los padres podemos poner en la lista de los regalos alguna cosa que les implique a los niños nuestra disponibilidad, nuestra compañía, hacer algo juntos, algún proyecto creativo, alguna experiencia, porque toda experiencia que tenga que ver con los adultos para el niño es una marca positiva y una posible ventana hacia alguna actividad. Esto lo hemos hablado muchas veces. Y tan. ¿Qué pasaría si pudiéramos regalarnos a nuestros hijos? Sería una manera de comenzar a enseñarles a los niños, y comenzar a enseñarles, no, porque ellos lo tienen muy claro, solo que podríamos dejar de normalizar el hecho de que lo material es lo único que calma, es lo único que sacia, es lo único que se puede pedir. Podríamos comenzar a normalizar que un regalo podría ser un día en el parque, un regalo podría ser ayer se lo pregunté a una de las practicantes que tenemos en la asociación, que te gustaría que tu madre te regalara, tiene 22 años, y se quedó muy callada, muy parada, y me dijo: me gustaría que tuviera más tiempo para estar conmigo, no siempre hablando del trabajo, de las cosas de casa, realmente poder venir conmigo un día entero a tomar un café o salir juntas, sin cosas de por medio, ¿no? Que no sean ella y yo. Estas cosas
son las que en realidad luego nos ayudan a los niños y a nosotros los adultos a equilibrarnos, a tomar contacto con nosotros y justamente a recuperar fuerzas. Porque si yo me he sentido querido, acompañado, me siento lleno. A partir de ahí puedo vivir más días y puedo vivir con la sensación de que no tengo soledad. Sí, de esto se puede hablar muchísimo. El tema sería, nos animamos a regalar a los que queremos, esposas, esposos, novios, amigos, hijos, padres, a regalarnos algo que no tenga que ver con el dinero. Creo que sería un regalo que pocos se van a olvidar. Doncs és un molt bon consell i a més és així, quan parlem amb els més petits i de vegades no tan petits, al final el que volen és sentir-se importants, sentir-se estimats, que estem allà al 100% per ells. Com sempre, moltíssimes gràcies, Susana Ruesjas, presidenta d'Entre Nosaltres. Fins la setmana pròxima, que vagi molt bé. Fins la setmana pròxima, igualment. I nosaltres ara mateix ens anem al temps amb Joaquim Serra. Endavant, Joaquim. Situació meteorològica molt tranquil·la, la que esperem al llarg del dia d'avui a tot el Maresme. Ha de predominar l'ambient assolellat a tota la comarca, si bé això sí, aquesta tarda baixaran termines de núvols prims poc importants. Pel que fa als vents, seran fluixos, aquest migdia tarda giraran cap a sud-sud-oest. La situació marítima cada cop més tranquil·la, encara amb una mica de mar de fons que anirà marxant a mesura que avanci el dia i s'imposarà el marejol. I pel que fa a les temperatures, aquesta passada nit encara han baixat una mica, les temperatures mínimes s'han situat entre els 3 i els 4 graus a les fondalades de l'interior de la comarca, a prop de la costa entre els 6 i els 8 graus les temperatures a primera hora d'aquesta darrera matinada. Per tant, situació tranquil·la. Avui les màximes esperem que es puguin enfilar cap als 17 graus, allò on més pujaran. Per tant, temperatures força contrastades entre la nit freda i el dia suau. De cara a demà continuarem parlant d'estabilitat i de domini del sol a tot el Maresme. Moltíssimes gràcies, Joaquim Serra, i ens acomiadem avui amb la cançó 7 anys, 7 Years, de Lucas Graham. Amb ell us diem adeu a tots els que heu fet possible, amb la vostra presència, amb la vostra ajuda, amb el vostre voluntariat a aquest programa, com el David Iglesias, el Carles Soler, a tots els nostres convidats i voluntaris. Demà més us espera davant del micro Lola Busquets, que acabeu de passar un molt bon dimecres. Adeu, amics. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Only see my goals, I don't believe in failure. Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old. Ràdio Premià de Mar, a punt informatiu.